L'Associació Vallès Amics de la Neurologia va néixer l'any 1993 a Terrassa. Va ser fruit de la unió de 27 famílies que es van associar perquè els familiars que tenien una malaltia neurològica poguessin aconseguir aquells serveis i suports que necessitaven i que la sanitat pública del moment no cobria. Aquell embrió s'ha convertit en una entitat amb més de 1.300 famílies associades, que té gairebé 1.000 usuaris i té seu a 6 poblacions del Vallès. Compta amb 45 professionals i 316 voluntaris. L'Avant ha crescut exponencialment al llarg dels últims 20 anys i s'ha consolidat com l'entitat de la comarca que acompanya els malalts neurològics i els seus familiars. De vegades es diu, bueno, quina és la vostra causa? Nosaltres, aquesta és la causa principal. Que si tu tens un Alzheimer o tu tens un familiar, el teu pare, la teva mare, el teu company, el teu marit, tinc un Alzheimer, un traumatisme, un ictus, qualsevol tipus de malaltia neurològica, que tu no et trobis sol. Que no et trobis sol des del punt de vista social i que no et trobis sol des del punt de vista d'aquest suport emocional que necessites, tant d'aquelles persones que estan en la mateixa situació que tu, com de persones professionals que et puguin ajudar a entomar tot aquest procés, que segur que si hi ha algú que ens està escoltant i està en aquesta situació sap que és molt, molt... és terrible, no? És terrible. L'Antoni Carrera va venir a l'Avant fa un any i mig per problemes de memòria. Li van diagnosticar deteriorament cognitiu lleu que deriva l'Alzheimer. Juntament amb la seva neuropsicòloga, la Sílvia, fan una sessió individual de recuperació neuropsicològica. A les sessions individuals, quan fem rehabilitació neuropsicològica, una mica el que busquem és donar estratègies a la persona per compensar els dèficits que té, no? En aquest cas, sobretot ens trobem amb problemes de memòria, llavors ensenyar estratègies perquè aquests dèficits de memòria intervinguin o interfereixin el menys possible en la seva vida diària. Totes les estratègies que parlava la Sílvia abans precisament serveixen, doncs, perquè les mancances d'alguna manera se supleixin. És com, per dir d'alguna manera, si digués abans jo em sabia la taula de multiplicar, per dir-te alguna cosa, no? I ara pues, sóc incapaç de recordar-la, però és com si la Sílvia em digués, bueno, no saps la taula de multiplicar, però aquí tens una calculadora. No? O sigui, és buscar una manera alternativa, no? per trobar solucions als problemes de cadascú. A nivell individual pots treballar exactament amb aquells problemes que la persona té en el seu dia a dia. No? Doncs resulta que quan cuino se'm crema el menjar. No? Doncs anem a treballar, anem a buscar una estratègia perquè això no et passi. O resulta que quan m'he d'organitzar els metges, resulta que no sé com fer-ho i se m'obliden metges. Doncs anem a treballar una estratègia específica per aquests problemes. Clar, en grup a vegades no pots individualitzar tant, no pots treballar amb problemes concrets i fas una intervenció més general. Recordo que la primera vegada, el primer que em va dir la Sílvia, sembla que abans de dir-me bon dia, em va dir aquesta sala, ara aquesta porta imagina que està tapiada. Doncs per aquesta porta ja no hi tornaràs a entrar mai més. Doncs ara haurem de buscar una altra porta. Potser haurem d'entrar per la finestra, però oi que és un camí? Doncs aquest és el camí que utilitzarem. Clar, a nivell de neuropsicologia, el que fem és treballar quan hi ha algun tipus de funció cognitiva alterada. El que majorment ens trobem són dèficits de memòria, no? Gent que oblida coses, o dèficits en atenció, que no estan prou atents a les coses, amb la qual cosa després s'obliden de fer coses, dificultats en organitzar-se, dificultats en planificar-se... No? Llavors, en funció de quina és l'alteració de cada persona, ajustes la intervenció, doncs, va dirigida a treballar més una àrea específica o una altra. Per exemple, hi ha altres sentits que es desenvolupen que abans no tenia desenvolupats i que ara els tinc. Per exemple, el sentit de... Sí, per exemple, jo em recordo un exemple que em deia una persona que era cega, no? que podia portar una vida normal, i jo li deia, com t'ho fas, tu, no? Per portar una vida normal, i em deia... Per exemple, una cosa que era molt curiosa, tu tens un got d'aigua al davant, com saps si està ple o està buit o està a la meitat, com ho saps, sense que la gent se n'adoni, no? I em deies que jo el toco i depèn amb el dit, depèn on noto el punt de fredor, sé on està el nivell de líquid, no? Pensava, ostres, doncs mai se m'havia ocorregut una cosa d'aquestes, tan senzilla, no? Doncs amb el meu, amb la memòria, passa exactament el mateix. O sigui, jo per arribar abans,
per arribar a recordar una paraula, o recordar un nom, o recordar el que havia fet durant el dia, havia d'utilitzar un camí. No? A mi aquest camí ja no el tinc, aquest camí s'ha esborrat, i s'ha esborrat per sempre. No? Llavors, com que s'ha esborrat per sempre, doncs ja no cal pensar-hi més. Però jo utilitzo camins alternatius que, a més, ara ja els faig servir de manera automàtica. Per exemple, quan parlem de demències, és bastant difícil rehabilitar. Per què? Perquè la demència en si és una patologia que progressivament van perdent capacitats. Llavors, aquí el que intentem és fer un manteniment de les funcions, que manteniment implica intentar alentir aquest procés de deteriorament. Clar, llavors la vida continua i no pots aturar-te i dir, bueno, aquí s'ha acabat tot, que desgraciat que sóc, ningú m'estima... Això és, al final, això és una pèrdua de temps, no? No serveix de res. No? Fas passar malament els que estan amb tu i ho passes malament tu. I per tant, doncs bé, si hi ha solució amb això, és bueno, solució, diem que una solució definitiva avui en dia no hi és. O sigui, la malaltia d'Alzheimer és incurable avui per avui. No? Però, bueno, però hi ha mitjans que són pal·liatius i que són, d'alguna manera, que minimitzen els efectes. L'Associació Vallès Amics de la Neurologia es compromet a atendre en primera visita els malalts i les seves famílies en només 15 dies. Es tracta d'un primer contacte que els serveix per fer un diagnòstic que va més enllà de l'estrictament mèdic, perquè també s'avaluen qüestions com ara l'entorn familiar. Els professionals fan un programa a mida i busquen el tractament més adequat per al malalt, però també s'ofereix suport emocional als cuidadors. Assistim a una sessió de suport a la família amb una de les psicòlogues d'abans, la Marta Suárez. Es reuneixen cada 15 dies per fer una teràpia de grup, on l'objectiu és compartir les experiències i així no sentir-se sol. A la Montserrat li va recomanar al seu metge que visités l'Avant per fer aquestes sessions. Parlem de les nostres vivències, cada un explica les seves vivències i passa que tu expliques coses que els altres no les han viscut i al revés, ells expliquen coses que tu encara no les has viscut i tot és unes xerrades que són molt, molt aprofitades, molt, molt bones. I no deixa de ser una malaltia que, com que el component principal és la pèrdua progressiva de l'autonomia, doncs va requerint cada cop més de la col·laboració de les persones amb les que conviu. No? Llavors aquestes persones no només han d'estar molt ben preparades a nivell de formació i informació sobre com ajudar aquesta persona, sinó han d'estar molt ben preparades a nivell emocional, no? De com afrontar els canvis que venen, des de canvis pràctics i quotidians fins als canvis més sentimentals, no? I més emotius, en el sentit de veure com la persona de la que et vas enamorar o com un pare o com una mare, doncs van perdent una mica la seva personalitat, no? I la seva, bueno, el que els ha caracteritzat. Pensaves, què tinc de fer ara, si, oi, què faria, i ara, i de l'altra manera, no. Al venir aquí, doncs ja tens uns coneixements de moltes situacions que es poden ocasionar i que, com a mínim, el primer ja ho pots resoldre tu sola. És necessària una atenció als familiars, doncs, per no només aportar aquesta formació i aquesta informació, sinó per recollir tota la reacció emocional pròpia d'una pèrdua, no? En definitiva, perquè estem parlant d'un procés de dol. Com seria... Bueno, és... Sí, és una reacció molt semblant a quan es perd una persona, no? En el sentit de, però en aquest cas és una pèrdua de salut d'una persona, de salut no només física, no? Sinó salut cognitiva, salut mental, i per tant s'està produint una pèrdua, estàs perdent, no? Aquella, d'alguna forma, l'essència d'aquella persona amb la que has conegut tota la... Bueno, que has conegut. Totes les vivències que jo tinc i tots els coneixements que agafo, tot el que jo m'assabento que pot anar bé per ajudar-lo amb ell, tot això és un benefici per ell, la manera de comportar-me jo de cara a ell. Perquè una persona que t'estimes, de sobte, actua com si fos un desconegut, no? I el xoc és important. Llavors, l'objectiu és acompanyar tot aquest procés emocional, fer conscient a la persona que aquestes són les necessitats i les emocions
que el cos també, diguéssim, posa sobre la taula per ajudar-te a fer el procés d'adaptació. És a dir, quan estem tristos no és per res, és per un motiu. Quan estem angoixats és per un altre motiu, no? Les emocions estan allà per ajudar-nos a adaptar-nos en aquella situació, no? I que sapiguem que no estem bé i demanar els ajuts que toquen, no? I que els altres també vegin que necessitem ajuda, no? L'espai es divideix en dues parts, una de tallers de logopèdia i l'altra de fisioteràpia. Dura una hora i mitja i va orientat als usuaris amb patologies com l'esclerosi múltiple, la paràlisi cerebral i l'ictus. Aquesta sessió la porten a terme l'Almudena, que és logopeda, i la fisioterapeuta Sònia Molina. No, el progrés és en retrocés, perquè aquesta malaltia es va presentant mica en mica i et va mimant el teu organisme. Però ells et van ensenyant coses que pot fer el mateix, però amb diferents eines, que són parts del teu cos que desconeixes perquè no les fas servir. I és un programa que li diem de rehabilitació de manteniment. No són casos aguts, de patologies agudes, sinó més cròniques, i és per fer un manteniment. Aleshores, per això es fan en teràpia grupal. El que intentem són patologies neurològiques i algunes d'elles degeneratives, com el Parkinson, també tenim molt de Parkinson, l'esclerosi múltiple, i el que intentem aquí és pal·liar una mica tots aquells problemes que li poden tenir dificultats en el seu dia a dia, i per altra banda aturar aquest deteriorament, que sigui cada vegada més lent i que a més estigui compartit amb una altra gent que també porta la seva patologia, no? I penso que això és el més important. Perquè quan tens aquesta malaltia comences a tornar a néixer, perquè és una altra variant de la teva pròpia persona, en la part física i mental. O sigui, vas fent una creació d'un nou personatge. O sigui, ja no és tan sol el Jordi, ets Jordi i l'esclerosi. A part de fisioteràpia, sobretot treballen la part més de marxa, de deambulació, treballar equilibri, treballar part de tonificació muscular, perquè alguns tenen malalties degeneratives de la musculatura també, treballar estiraments i aleshores coordinació. Jo faig la classe que de vegades en dues parts, una part de parla, perquè molts tenen problemes de respiració, de posició, de la coordinació fonoarticulatòria, i fem una part d'aquest, en esclerosi múltiple, en corea de Huntington, en Parkinson, passa tot això, i a més també n'hi ha una part cognitiva que també està deteriorant contínuament. Doncs, per una altra part, també treballem el llenguatge, amb lloc, amb fluències fonèmiques... Secrets que estan en tu mateix, en tu, i que no els sabies, els desconeixies, i a raó d'aquestes tasques, d'aquesta mena de cursets o teràpies, et vas desenvolupant a tu mateix, perquè ets tu que n'has de sortir. Evidentment, la prevenció sempre, o sigui, quan algú, quan abans vingui, sempre millor. Tot el que puguin treballar abans de que aparegui aquests símptomes de la malaltia, doncs millor. N'hi ha que els diagnostiquen d'una malaltia i estan força bé, molt bé, no tenen pràcticament molts símptomes i ja decideixen de venir. Aleshores, sabent l'evolució d'aquella malaltia, podem treballar perquè no arribi tant, i d'altres que ja venen amb molts anys d'evolució, però bueno, almenys s'intenta frenar una miqueta aquesta evolució i que tinguin una miqueta més de qualitat en el dia a dia, també. I el venir aquí és no tenir... O sigui, ara vinguen aquí perquè jo tinc esclerosi múltiple i clar, amb aquesta malaltia doncs no pots anar com ni corrents, perquè no puc córrer, perquè no es corre. Llavors aquí vinc molt bé perquè parlem, som amics, fem una festa o anem a la piscina i fem coses d'aquestes. Tenim un criteri més o menys que si ve algú més amb una patologia més recent, doncs aleshores tens uns objectius més clars, diferents, i ho treballes millor en sessió individual. Quan passa un temps i ja potser està més estabilitzat o hi ha una mica més de manteniment, com és en el cas d'aquest grup, doncs aleshores també proposem la part grupal perquè també es relacionen amb d'altres que tenen problemes similars, es fa més amè. Neuropsicòlegs, psicòlegs, logopedes, fisioterapeutes, terapeutes ocupacionals, auxiliars de clínica, tots amb una gran vocació, formen la plantilla de l'entitat.
sempre dic, les nostres auxiliars. Els nostres auxiliars que estan en un centre de dia tenen una vocació. Si tu no tens vocació, tu no pots estar amb persones que estan malaltes, que a més no et recorden d'un dia per l'altre. No? O sigui, no, tu no estàs en un lloc on la gent millora, tu estàs en un lloc on la gent empitjora. I on aquell que tu has fet un vincle determinat, saps que arribarà un moment que no se'n recordarà de tu. Per les famílies això és molt dur, però també per les persones que estan tractant dia a dia amb elles, també, perquè li agafen carinyo. Aquesta és una sessió de formació de voluntaris que desenvolupa la terapeuta ocupacional Marta Carné. En el conjunt dels cursos de formació que l'entitat ha realitzat, ha format ja a 277 persones. Actualment l'Avant disposa d'una base de gairebé 300 voluntaris. Són voluntaris perquè ells volen. L'interès són diversos. Uns perquè no tenen feina i mentre ocupen el temps i aprenen alguna cosa i poden ajudar algú. I això sempre t'aporta coses positives. D'altres perquè tenen algun familiar doncs, que està en una situació similar als usuaris d'aquí l'Avant i d'aquesta manera senten que estan fent alguna cosa per ells o per persones amb problemàtica similar. Ells donen i ens ajuden doncs, a l'hora de fer desplaçaments, a l'hora que es fan excursions, es fan els cuidens, els anems. Doncs són personal que et pot ajudar a fer un acompanyament en una cadira de rodes, el fet de poder assistir una persona, de poder agafar una persona entre dos per ajudar-la a caminar. Estan allà per lo que necessitis i realment fan feina. Sí, jo penso que estan estigmatitzades, però no tan sols les malalties neurològiques, qualsevol tipus de discapacitat, qualsevol tipus de limitació, no? No ho sé, perquè amb aquestes coses també hem de reflexionar les altres persones que les discapacitats no se'ns veuen, no? Sinó que són diferents capacitats. De vegades et passa, tu estàs, no?, amb una persona amb cadira de rodes i llavors de vegades gent que ens ha vingut allà al centre o que ve aquí que no sap molt bé com tractar-la, no sap fins quin punt ser molt assistencial o no ser. Penso que desgraciadament és un tema que no se'ns ensenya. No se'ns ensenya a l'escola, no se'ns ensenya de petits. I a més perquè, clar, tot el que és lleig o el que és malaltia tendim a allunyar-lo, no? Tan sols és quan ens trobem en la situació, és quan veiem que, bueno, que no ens podem amagar.